Del 16 al 19 de setembre, Arenys de Mar s'ha mogut a ritme de swing amb la celebració del tercer Cinera Swing Festival. Escenaris com l'Ateneu Arenyenc o el Pati del Xifrer han acollit a tots aquells que no s'han volgut perdre el workshop, que ha comptat amb professors reconeguts internacionalment provinents dels Estats Units, Suècia i Rússia. Bé, aquesta tercera edició del Cinera Swing Festival ha anat molt bé. Ens ha vingut al voltant d'unes 150-170 persones a el que és els tallers de l'indie, de swing, no? I al voltant d'unes 200-250 persones entre festes i tot plegat, no? Ens ha vingut gent d'arreu d'Europa i gent d'arreu del món, podem dir, perquè ha vingut gent d'Anglaterra, ha vingut gent de França, ens ha vingut gent d'Holanda, ens ha vingut gent d'Israel i ja de la península d'Espanya concretament ens ha vingut gent de Vitòria, gent de Madrid, gent de Castelló, gent de València, vull dir que bé, ha sigut una edició molt completa, no? Per tercera vegada organitzat per la nostra escola, que es diu Pep i Emi. Jo soc només una meitat de Pep i Emi. Organitza això a Arenys. Ens interessa molt fer-ho en un lloc més recollit que no pas la Gran Urbs de Barcelona, perquè el que volem oferir és en més petit format, molta proximitat entre els alumnes i els professors, i amb un macrofestival no es pot aconseguir. El que passa és que ens ha anat creixent això, i el que estem aconseguint és portar millors bandes, fer més concerts com aquest que estem veient aquí darrere amb la Sant Andreu Jazz Band, que són aquesta colla de nois i noies jovenets que sentiu com swingen, i això ho podem oferir gratuïtament per tothom qui vulgui venir, pel poble i pels alumnes del festival. Això col·loca, com ha dit en Pep, Arenys en el mapa mundial, perquè potser la gent ha sentit parlar molt de Barcelona, però Arenys és més desconegut, i acaben venint, descobrint la platja, descobrint el tarannà d'un poble petit, i això té molt a veure amb el swing també, perquè és disfrutar. Els balls del swing se'ls van inventar la gent del carrer i tenen el seu origen al sud dels Estats Units durant els anys 20 i 30. El swing és música, és ball, però també tota una cultura. Per què enganxa gent de totes les edats? Perquè pots ballar al màxim d'intensitat física, pots fer fins i tot acrobàcies, algunes perilloses, i també pots ballar suaument. Si les teves mancances físiques ja han començat a aparèixer, pots ballar més a poc, sense esforçar-t'hi tant. Llavors això recobreix tot una gamma d'edats, tal com la música swing, que és una música supervariada, des de Charleston fins a rhythm and blues una miqueta, passant per totes les èpoques del swing. Jo crec que és molt atractiu perquè és tan ric i tan variat. És com molts balls a dintre d'un sol ball. Per tots aquells que s'hagin quedat amb més ganes de swing, que no pateixin, perquè el 8 d'octubre començarà a Arenys de Mar un curs per apropar el Lindy Hop al Maresme. Està organitzat per Carla Mora i Diego Talavera, i tothom qui ho vulgui encara s'hi pot inscriure.